Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda al meu canal. El Casio Merlí Duro, el Bulova esqueletat. Eh, jo avui vinc aquí, pujo a la taula, a aquesta taula, a dir-te si recomano la compra d'aquest Bulova. Si la recomano o si, pel contrari, no ho compraria. Sí que la recomano, perquè és un rellotge que va a l'hora, que és la raó de ser d'un rellotge, que doni l'hora i sigui precís, el funcionament sigui fiable, i ho és i molt, i és molt precís. D'això Bulova en els seus quarts en pot presumir. Després de donar l'hora, sí, perquè a banda de mirar l'hora, passo molt més temps mirant el rellotge, la peça, la globalitat del rellotge, perquè és un rellotge molt ben fet, amb unes formes, amb un tacte, amb un pes. Les seves especificacions són molt bones en aquest sentit. També miro el rellotge, passo moltes hores mirant el rellotge, mirant dial endins. Aquesta manera de dialogar amb la interioritat d'aquest mecanisme, ja ho vaig dir quan vaig ressenyar la peça en qüestió, em permet fer un temps de reflexió, de mira interior, de cuida interior, a partir de la interioritat d'aquest model i mecanisme. Jo pensava que seria el meu rellotge de diari, de tot ús, però com que d'alguna manera em surt bé la guarda de les condicions del rellotge, o bé em surt no estar tan pendent de la peça quan faig el meu dia a dia, i quan em fico aquest rellotge sí que dono una mica més d'importància al fet de mirar i remirar i tornar a mirar. Aleshores a mi m'agrada tirar pel dret, no? I no encantar-me gaire. Per això aquest rellotge s'està convertint en rellotge de dies, de no fites importants, però sí de moments escollits que, sense tindre una fita marcada al calendari, sí que el fet de ser conscient d'agafar el rellotge fa aquesta estona de rellotge i jo una estona especial. És a dir, és a l'inrevés. Junts fem la fita, fent el moment per recordar, fent la vida memorable, no? Que també es tracta d'això. No vull que sigui un rellotge de tot ús per aquesta raó, perquè m'encanto mirant-ho. No sé per què, probablement sóc jo, però al veure-li les interioritats, els ossos, associo veure els ossos amb delicadesa, i crec que no, que és una peça prou robusta per fer-la anar al dia a dia, però en aquesta lectura subjectiva jo tiro a preservar la peça. Mira, això ja obeeixen a raons, com dic, subjectives, i no vull fer res. Deixa'm uns segons, ara estarem junts sense dir res, que és una ganància que no ens ho imaginem, el guany que tenim de... Aquest vídeo ara no està passant res. Un moment, deixa'm pensar. Aquesta peça em serveix també per ratificar la idea que Bulova és una marca d'afecte. Doncs abans de tindre el meu primer Bulova ja era una marca d'estima. Ja m'havia fixat. Saps quan surts al carrer? No, quan fas vida i veus una noia o un noi que t'agrada i no has parlat amb ella, però saps que, ai, que m'està agradant, ai, que m'està agradant. Bé, doncs ara ja en relació amb aquesta peça dic que sí, que és molt maca. I també he après una de les coses més importants que m'ha ensenyat aquest Bulova és a treure'm el rellotge del canell. És a dir,
aquesta idea preconcebuda que jo tenia, que jo vull un rellotge que sigui el meu rellotge, ho vull portar a tota hora, a tot servei. Doncs aquesta peça m'ha ensenyat que hi ha una hora que diu cada cosa per una hora. Ai, carai, el Bulova. Sí, compra-te'l si ho vols. No et defraudarà. Potser, potser, potser el que et defraudis ets tu, vale? Però aquest rellotge és tan generós que si fas una lectura pausada dels fets, tu sortiràs molt bé, perquè ets una persona que vaga la pena i ho sé, i ho sabem. Jo crec que ja està, és que Déu-n'hi-do el que ha vingut a dir-nos aquesta peça. Jo ja no tinc res més que vulgui dir-te. Ah, sí, important. Clic, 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 clic. Clic, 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 clic. M'agrada! Clic, clic, clic. Subscriu-te. Clic campana no, que és una murga, això de la campana. Jo la trauria. Mira, jo a les vaques també li trauria la campana. Què ha de fer una vaca amb campana? Això és una molèstia per la vaca. Aleshores jo, aquí no facis clic a la campana. Ara, el clic al m'agrada i el clic a subscriure't, sí, que no et costarà res. Vinga, fem-ho. Adeu. Adeu, siau. Que crec que no hi ha, però no importa, és una manera de despedir-se com una altra. Fins la propera. Adeu, adeu. Diu la nena. Adeu, pescau. Com una cosa així, diu. Apa, adeu, siau.